quina putada, tio, que et tanquin el bar. La puta esgada aquesta dels collons, tio. M'ha fotut tal puraco que me l'haig de traspassar, tio. I tu, Abram, on aniràs ara? No sé. Per què? No, per saber on el puc trobar. Sí, clar. Perquè et segueixi convidant a les birres, no, cabró? Ei, hòstia, Abram, tio. No us ha sonat el mòbil? No, no el porto. Més a més, no hi tinc saldo. No, amb tu tampoc. No, no, ja va. M'ha semblat que sentia el... Posa'm una birra, va. Sí, a mi també. Va, aquesta convida a la casa. Només queda una birra. L'última birra. Quins pebrots. Jo porto molts anys venint a aquest bar. Jo sempre t'he pagat tot el comptat, el mateix dia. Molts més anys que aquest pavo. Aquest desgraciat t'ho deixa deure. Em sembla que em mereixo una birra gratis l'últim dia. Dóna'm-la a mi, dóna'm-la a mi. Ranci. Desgraciat dels pebrots, hòstia. No, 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 no em vinguis ara a parlar, gilipolles, home. Tens aquesta puta perruca, tot el que et gastes amb la puta perruqueria. Aquesta merda, punt del cap. Els meus guions no tenen massa secret. Només em cal observar al meu voltant, identificar una situació vulgar i exagerar-la amb pinzellades d'heroïsme, de passió, de desengany, d'horror, d'amor, de violència, de rialles. Les històries creixen buscant el sol, com flors diverses creixen en un mateix camp de fems. Per això, mai podré renunciar a venir al Setè Bar. Interior bar, poca llum. Enmig de la sala hi ha dos homes enfrontats a certa distància. Es miren profundament mentre caronen amb suavitat l'aire que hi ha a prop de l'arma. En qualsevol moment es pot desencadenar la fi. Carinyo, deixa que em quedi amb tot l'or i podràs marxar viu. Amor meu, no vas saber qui és el més ràpid? Per curiositat. Jo sóc el més ràpid i et dono l'oportunitat de fugir amb la cua entre cames. No sempre és bo ser el més ràpid. L'Abram riu sàdicament. En Saül li pica l'ullet. L'Abram es posa seriós i en Saül el segueix. En l'ambient hi ha una tensió que es pot tallar amb un ganivet. Perdoneu, perdoneu, perdoneu. N'heu sentit una veu estranya. No molestis, collons! No veus que som en un moment de vida mort? Joder, tio! És una veu que està dient tot el que esteu fent! Com una veu en off. Calleu, collons! Tu, Saül, estigues pel duel o et cardo un tiro a traïció. Això ho faries? Després de tant temps junts? Ara mateix, tot és diferent. L'Abram està a la que salta perquè el Saül es dispersa fàcilment i no ho suporta. Sí! Sí que sento com una veu, sí. Ja t'ho deia, eh? Ja t'ho deia, tio. Mare que et va parir! Sempre t'has de dispersar amb qualsevol merda! L'Abram perd els nervis i amenaça en Saül amb l'arma. Qui cony ha sigut el que ha dit això? Jo no perdo mai els nervis! Perquè hagi sentit la veu jo primer no vol dir que sàpiga qui és, tio. Prou de merdes! Mora't, collons, mora't! Mora't, mora't! Si és un plàtan. Hòstia, i aquí no n'hi ha d'or, tio! Però què cony està passant aquí? Tot sembla una farsa, com a les pel·lícules. Sí. No recordo pas haver sigut mai un bandoler que roba or. Ni jo mai he sigut un índio, tio. No robaria mai. Sóc una persona honrada que treballa. Jo també, eh? Bueno, tinc el paro, no? Però... m'agrada beure birra. Clar. Si estàvem discutint aquí per una birra, no? Sí! És veritat, en Zach tancava el bar per culpa de la Legaes aquella. Aquí no hi ha sempre un tio que es va escrivint merdes amb l'ordinador? Tornem al duel, tornem al duel, tornem al duel. Enmig de la sala hi ha dos homes enfrontats a certa distància. En qualsevol moment es pot desencadenar la fi. No! Que no torno més amb aquesta farsa! Tornem al duel. No. Tornem al duel. Timba, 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 timba. Tornem al duel. Timba, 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 no. Oh. Sí. És ell que ens manipula. No. Tornaràs a escriure més merdes de nosaltres. Jo no semblo un puto índio.
Escriure els meus guions no té cap secret. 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 No té cap secret. Escriure els meus guions no té cap secret. No té cap secret, escriure els meus guions. Escriure els meus guions no té cap secret. Escriure els meus secrets no té cap guió. Escriure els meus guions no té cap secret. No té cap secret. No té cap secret. No té cap secret.